Hola, soc la Paula i aquesta és la nostra lectura dramatitzada que es titula El rei del riu vermell. Vet aquí un rei, un drac i un pobre espantat qui juga amb foc per sortir escaldat. La rivalitat entre un rei i un drac pot ser molt gran i la història passa un regne mal governat. Un poble a qui faran costat? Vet aquí un rei mentirós i intolerant. Tot el que no li agradava ho cremava a l'instant. Si el sopar era agre, dolç o salat, pot cremar el forn, revolts i el plat. Si alguna princesa no li fa cas, li crema el vestit i el llaç. Atemoreix els súbdits, els veïns i els rivals. Si no em doneu el regne, us cremaré les catedrals. Li diuen el rei del foc, el que tot ho encès. Si li ve de gust, el crema el dent, el nas i el deixa roent. El món és un desert cendral, fum i sutge. No li para els peus, ni el consell ni el jutge. Però vet aquí que el foc també va arrasar el palau d'un bosc d'un vell jubilat. Ai, la meva casa! Ai, els meus records! Si el meu... Ai! Als dracs vells no ens agrada haver de patir. Ara l'has fet bona. Ets dolent com la trinya. Si no em pagues les destrosses, et clavaré una pinya. El drac agafa el carro i surt cap al castell. Aparteu-vos, que no s'atropelli aquest drac vell. El rei no s'espera el que li ha de passar. Toc, toc. Toquem la porta, obreu-la i diguem-me qui hi ha. Senyor meu, em deveu una disculpa. Un bosc i un palau, paguem-me les destrosses com un bon rei, sisplau. Drac galdós, com goses venir a demanar? Toca el dos, ja te'n pots anar. Ai, rei malvat, espera't una estona, et deixaré el cul vermell com el d'una mona. El drac li exerceix una llengua de foc que li deixa el cul vermell com un pebrot. Aleshores comencen les bromes i els problemes, ja que el rei que té espantat dones i homes. Aquí pots fer quan hi veus el panel, i si toca com una flor quan va pel carrer. Mireu! Diuen fent mora i rient a la terra. El seu cul és una bombeta que il·lumina la ciutat. Aquest home s'ho mereix. No em fa pena ni tristesa. Un dia ens van deixar tota aquesta terra encesa. Ens ha deixat sense arbres i com la pluja no ve, els pots estan sense aigua també. Si els camps es tornen deserts i els fills es moren de gana, l'agafarem entre tots i els penjarem dalt la campana. El rei, que s'ho ve venir, decideix posar-hi remei. Cal fer comptes i els problemes perquè continua el seu servei. Primer de tot enguanyaré el cor de les dames, els regalaré les orelles amb paraules ben triades. Però vet aquí que acaben fartes i marejades de la pudor, del socorrat i fugen ofegades. El rei del foc està terriblement ofès. Maldeix el drac aquell que li va deixar el cul encès. Ha d'aconseguir l'admiració dels homes, ara que ha fracassat, és la riota de les dones. El deixarà embandits amb armes perdudes, que el podia fer tornar a èpoques glorioses. Però no és així. Per totes les batalles, l'enemic el veu sempre venir. El seu cul vermell és reflexa de llum, com un llumí. Tampoc es pot asseure al camp d'una cadira ni sient perquè tot ho encès amb el cul roent. Ni tan sols no pot anar dalt d'un cavall perquè es seu al sabre de tot el camp. Mala bèstia de drac, mira com m'has deixat. Aniré a casa teva i acabaré amb tu sense pietat. Agafa un potinet i una calça de pólvora gegant. Els clava 3 empates i el plana seu davant. Ha, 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 sargantana vella, rosteria a la brasa, quan encendre la pólvora t'escaldarà la casa. Quin desastre, quin ridícul. Tot i que surt castigat, val més retirar-se i tornar cap a la ciutat. Ha perdut guerres i batalles pel camí, perquè el seu regne cal gairebé un tipus, i encès els súbdits i detens el riure. Ara només ne surt tal com abans sigui el termini. El drac s'ho mirava bocabat i és perdut.
Se li escapava una rilla i pensava. Ja, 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 que nens de ruc. D'amagat i repentat, sense fer gens d'obrir. Li lliga la pólvora per l'espantat amb un crit. El rei del foc, amb un ensurt, cau com un paquet, amb el cul encès. La mateixa surt volant com un coet. Mireu! Exclamen tots. Sembla una bola de foc. Tant de bo mai no torni ni faci mal enlloc. Creu que el cel desapareix l'infantil. Vés a saber on arribarà abans que es faci de nit. Així és com el regne se salva de la desaparició. Contem només una reina que el portarà a la salvació. La reina mana i la pluja ho deixa tot mullat. Si algun foc s'encès, l'apagarà ben aviat. Amb tanta i tanta aigua ho inundarà tot. Ara han de viure barques en casel plena de llot. Ai, quina reuma i quin mal d'ossos. Hi ha molta unitat. Aquesta illa del regne l'altra deixava cremat. Quina mala sort que en som de desgraciats. Ja n'hi ha prou de reis que siguin tan il·luminats. Volem que vingui algú que es posi ordre en aquest esparguell. Què us sembla? I si fos aquell drac també? Així doncs, la història torna a començar en un regne molt petit que ningú sap governar.